l'estan esperant i l'estan aplaudint. Quinta-la on està, que jovena. Ni una gota va impedir que els alumnes de l'escola Ramon Massip Dolors Graners sortissin a la pista, cadascú amb la seva cadira per veure arribar la castanyera que donaria pas a la castanyada d'enguany. Tot això acompanyada d'unes cançons amb guitarra i la narradora. A la plaça de la ciutat, a faldilla li va petita, la camisa li fa campar. Aquesta celebració va ser possible també gràcies a la col·laboració dels membres de l'AMPA, qui es van oferir a cuinar totes les castanyes que els nens del centre van portar. També va ser necessari que fossin guardades en paperines de paper de diari i seguidament en caixes que repartirien per les aules de l'escola des de P3 fins a 6è. Però els alumnes de 5è i 6è no només es van alimentar de castanyes, sinó que també comptaven amb uns panellets elaborats per ells mateixos durant un taller. Tenim que vertir 250 grams d'ametlla mòlta, després 250 grams de sucre i 60 grams de patata bullida o de moniato. Tenim que treure trossos, fer boletes i les anem deixant en un plat. Les anem deixant i després anem ficant cacau en un plat, agafem plats i anem ficant o cacau o pinyons o cireres en amníbar. Havent berenat i arribat al punt horari de 4:45, tocava marxar cap a casa acompanyats de l'esperit castanyer.